dos minutets comencem. I moltes gràcies a tots i totes per estar avui aquí i amb molta il·lusió d'aquesta sessió. Començarem amb una breu introducció d'aquestes sessions i després de la persona que avui ens acompanya, la senyora Roser Fernández, i llavors jo crec que en un 2-3 minuts ja tindrem a tothom. Primer de tot, molt bon dia, molt bon migdia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí. L'objectiu d'aquestes sessions que avui iniciem i que seran repetitives i intentarem fer un parell de sessions a la setmana és compartir coneixement de primera mà de persones del sector sanitari i o social, cada vegada més integrat, que compartiran la seva visió, expertesa, experiència, coneixement amb el sector. I el que estem intentant a través d'això doncs, no és cap altre objectiu que apropar aquest coneixement en un moment tan rellevant com l'actual, un moment transcendental de canvi, que ens permet, sense cap lloc a dubte, agafar aire i agafar perspectiva i pensar què és el que hem après en aquest primer cop que hem rebut del Covid, què és el que hem après abans del Covid i com ens afecta pel futur, especialment en l'atenció integrada, sanitària i social. L'intentarem també agafar des de diferents angles, des d'un punt de vista més enfocat a la governança, des d'un punt de vista més al lideratge, a la gestió, però també molt més a l'atenció. I, per tant, veurem en els propers webinaris que anirem fent sempre diferents punts de vista, des de professionals que estan directament a l'atenció fins a gestors avui de centres o, com és el cas avui que tenim a la Roser, amb una visió molt més estratègica de sistema. Aquest és el primer missatge, el perquè de les sessions. El segon missatge és agrair-vos a tots que estigueu aquí. Tenim ja unes 72 persones en aquest moment i per ser una primera sessió, la veritat és que estem molt contents i més en dilluns. Per tant, moltes gràcies per estar aquí. I l'altre punt que també vull ressaltar és el punt de l'idioma i les preguntes i explicar-vos una mica abans de la introducció de la Roser com funcionarà la sessió. Primer hi haurà aquesta breu introducció meva, després farem aproximadament una mitja hora d'intervenció de la senyora Roser Fernández i llavors al final hi hauran preguntes per part vostra que jo moderaré i que traslladaré a la Roser perquè ens pugui respondre al voltant de 10-15 minuts. Per tant, és una sessió que esperem acabar cap a 1:45 aproximadament. En quant a l'idioma, la sessió la farem en català, però les preguntes poden ser en castellà i es respondran en castellà en cas que siguin en castellà, sense cap mena de problema per aquesta part. Finalment, i el més important, m'agradaria introduir a la senyora Roser Fernández. La senyora Roser Fernández és algú que conec molt de prop i ara explicaré tota la seva trajectòria, però el que vull és començar amb una nota d'agraïment personal. Vaig començar a treballar amb ella l'any 2011 al Departament de Salut, quan ella arrencava en el rol de secretària general dintre del departament i arrencava amb tot el que era el Pla de Salut 2011-2015, que va suposar, des d'un punt de vista de sector, doncs una transformació i un canvi de relat i de model molt rellevant. Hem seguit en contacte tots aquests anys, vaig estar un any treballant amb ella, l'any 2013 seguit, així com amb el doctor Gimón, i d'ella vull destacar dues coses. Una, la visió estratègica que té de sistema totalment sistèmic i una capacitat molt alta de divisar el futur, i per l'altra també, i molt important, doncs, la humanitat i la calidesa, i tots aquells que la coneixeu, doncs, és una persona propera i que sempre doncs, té un espai per discutir elements estratègics de sistema. Destacar de la Roser és una persona que fa molts anys que treballa al Siscat, especialment després d'un pas per la Unió va estar doncs, aproximadament 5-6 anys, si no m'equivoco, Roser, corregeix-me, en el rol de secretària general dintre del Departament de Salut i després doncs, ha estat, després d'un pas per la institució Goodman, ara torna a estar en un rol els darrers, si no m'equivoco, Roser, 2 anys de direcció general de la Unió. Avui ens parlarà de la coordinació i de la rellevància de coordinació dels diferents actors del món sanitari i del món social i, sense més dilació, li agraeixo molt la seva presència i moltíssimes gràcies. Bon dia a tots. Disculpeu les molèsties tècniques, no sabem per on venen. En primer lloc, moltes gràcies i moltes felicitats a Kida per aquesta iniciativa i gràcies per convidar-me en aquesta primera sessió. Com deia l'Oriol, l'impacte de la Covid-19 no és només un impacte sanitari, sinó que també té un impacte econòmic, social i emocional per a tots. Una primera reflexió és quan estem davant d'una emergència
sanitària com la que hem tingut, és quan té més rellevància fer el canvi de parlar, passar de parlar de sistema sanitari a sistema de salut. No podem tindre un sistema que està esperant que arribi la malaltia o la dependència, sinó que hem de tindre un sistema de salut proactiu que actuï sobre tots els determinants de la salut de les persones i sobretot sobre la prevenció i la promoció. La promoció de la salut i la promoció de l'autonomia personal. Aquests són elements bàsics i claus per fer front a possibles i noves emergències sanitàries. Hem vist en aquesta com els temes d'aïllament, els temes de sectorització, tots els temes preventius són fonamentals per cuidar el nostre sistema sanitari i fer-ne un bon ús. En primer lloc, el nostre sistema de salut i social, el de Catalunya, no s'ha col·lapsat, s'ha tensionat, però no s'ha col·lapsat. De fet, no hi havia cap sistema de salut i social en el món que estigués preparat per un impacte tan important com el que ha tingut la Covid-19. Però sí que podem dir que el sistema s'ha tensionat molt, però no s'ha col·lapsat. Hi ha com quatre fortaleses del nostre sistema de salut que cal tenir en compte i com dèiem, cuidar. La primera és que estem en un sistema nacional de salut i, per tant, de cobertura universal i gratuïta per a tothom. Aquest és un actiu molt important en els sistemes de salut i social del país. El segon és que tenim un model basat històricament en la concertació i, per tant, tenim una xarxa de provisió plural i diversa en centres d'excel·lència molt potents, descentralitzada en el territori i que han sumat els seus coneixements i els seus recursos per fer front a aquesta pandèmia. La flexibilitat que ha donat aquesta xarxa concertada és important. Recordeu que a Catalunya, a diferència de la resta de comunitats autònomes de l'Estat espanyol, un 65% del sistema nacional de salut és de gestió concertada i un 35% és de gestió directa. Això no passa a la resta de comunitats autònomes, que pràcticament el 100% és de gestió directa i, per tant, gestionada directament per entitats públiques i per personal en règim estatutari o funcionari. Aquest és un element històric del nostre país que, en una situació com aquesta, també ha estat alçada i ha treballat en xarxa, aportant, com dèiem, aquests recursos i capacitats. Una tercera fortalesa és que no tenim només una xarxa basada en els hospitals d'excel·lència i en els sistemes d'emergència d'excel·lència, que també, sinó que tenim una xarxa primària i d'atenció comunitària potent, una xarxa sociosanitària, una xarxa de salut mental, de rehabilitació, d'atenció domiciliària, d'oficines de farmàcia i un conjunt de residències també de l'àmbit de gent gran i discapacitats. És tot aquest engranatge de la xarxa el que també ha permès anar situant els pacients en aquell lloc que més eficàcia té pel que fa a la resposta al seu problema de salut. Això que ens sembla tan normal aquí no passa tot arreu. A França no té una xarxa d'atenció primària i comunitària com la que té el Sistema Nacional de Salut d'aquí, no? Per tant, tindre aquesta xarxa integral també ha estat un element cabdal. I la quarta fortalesa és el valor que a Catalunya sempre s'ha donat al professionalisme, el professionalisme clínic i gestor, i no només a la qualitat tècnica, sinó també a la qualitat humana, no? I, per tant, el tema de la gestió importa ha estat un element que també s'ha notat per donar resposta a aquesta crisi. Per tant, el nostre sistema de salut ha donat resposta, tensionat, però ha donat resposta. Algunes coses que ens han fallat, perquè ens han fallat coses. Un tema que ens ha fallat, és evident, és la resposta ràpida i correcta a l'atenció sanitària i les residències. I molts dels que avui esteu en aquesta webinar sabeu que fa molts anys que n'estem parlant, d'aquesta integració de l'àmbit sanitari i social. I en el cas de l'atenció sanitària i les residències, per molt que n'hagin parlat i hagin fet documents, no era un tema que estigués resolt. I aquesta és una assignatura pendent que tenim en aquests moments, no? I també ens ha fallat el tema de la restricció de recursos. Més que fallar, ha estat una premissa que estàvem davant d'una crisi sanitària mundial i internacional i, per tant, de competència amb el material de protecció i determinats equipaments com els respiradors.
En aquest sentit, sí que ens ha fet reflexionar una mica aquest tema sobre la importància també de, sense renunciar a la globalització, potenciar la indústria local i recuperar una certa autonomia tecnològica i autonomia de la matèria primera per a l'elaboració de material de protecció i equipament sanitari. Per tant, podríem dir que altres coses segurament han fallat, però els temes que s'han patit més des dels centres han estat el tema de l'atenció sanitària a residències i el tema de la restricció de recursos. Quines lliçons, però, hem après? No? Primer, una que els valors descentralitzats en la presa de decisions i la flexibilitat en l'organització del treball i dels instruments de gestió són importants per respondre ràpid als problemes de salut i adaptar-nos de manera ràpida a les necessitats de les persones. No hauríem d'esperar que vingui una altra emergència sanitària per intentar adequar marcs normatius de l'administració o de l'entorn laboral per facilitar aquesta necessària flexibilitat en la governança i la gestió de les institucions sanitàries i socials i d'una manera d'organitzar el treball a partir del coneixement professional i amb els professionals, però amb una certa adaptació a les necessitats de cada moment. Per tant, els valors d'empoderament clínic, de descentralització de la presa de decisions ràpides i importants allà on correspon, amb uns instruments de gestió que permetin donar-hi resposta, és un element de reflexió que és important. L'altre és, també hem anat a marxes forçades amb els temes de desburocratització. La desburocratització de l'atenció primària, per exemple, per centrar les visites en allò que aporta valor. I, per tant, s'ha desburocratitzat els processos de renovació dels plans de medicació o, per exemple, els processos de visites per al tema de l'AIT, de la incapacitat temporal. S'han desburocratitzat algunes visites administratives a l'atenció primària. Això, juntament amb una altra lliçó presa, que hem perdut la por, l'atenció telemàtica, a les videoconsultes i a l'atenció telemàtica que ens ha... Veiem que és un nivell d'atenció que ens dona accessibilitat, arribem a molta més gent i, a més, dona seguretat en situacions com la que teníem actualment, que era per evitar tot l'àmbit de l'atenció presencial. Tot el tema de l'atenció telemàtica també ha estat una lliçó que esperem que hagi vingut per quedar-se. L'altre és el treball en xarxa, com deia, si no haguéssim generat aquesta coordinació entre els hospitals deguts, l'atenció intermèdia, la salut mental, els centres d'atenció primària, els àmbits residencials, hi hagués un col·lapsament a les urgències, ja sigui de primària o en els àmbits dels hospitals. No? Això de treballar en xarxa és important i hi ha un element que haurà de quedar, que és que quan nosaltres analitzem els plans estratègics de cada institució, crec que sempre més haurem de fer amb visió sistèmica, en coordinació amb la resta de dispositius del territori, que ja es venia fent, però ara més que mai. Per tant, treballar en xarxa i en visió sistèmica és molt important per endreçar els nivells de resolució allà on sigui millor per atendre a les persones. El tema del treball interdisciplinar, tothom s'ha abocat amb un problema, amb donar atenció a la Covid i, per tant, pràcticament no n'hi ha hagut ni especialitats ni rols professionals. Tothom s'hi ha abocat plenament. I la gent ha treballat de manera col·lectiva, tant amb els plans de contingència com ara amb els plans de desescalada. Per tant, aquest tema del treball interdisciplinar que ha servit per veure com més enllà de si hi ha protocols pel tema de la prescripció infermera, aprovar no sé quin decret, han vist ben bé quins són els rols i l'aportació de valor de les diferents professions, tant en temes executius com és desplegar els plans de contingència, com en temes més humanistes del rol infermer en l'atenció al final de vida. Per tant, el tema de la confiança en el treball en equip i en els rols també ha estat un aprenentatge d'aquesta crisi. Després, el tema de passar de la gestió de la demanda al cribatge de la necessitat, que això vol dir tots plegats prioritzar aquells actes mèdics o actes sanitaris que aportin valor i per part de la població també una utilització molt més responsable del sistema de salut més centrat en la necessitat.
Ara, el que teníem és un objectiu comú, que era fer front a la pandèmia, comú i urgent. Però és que en el sistema de salut sempre tenim un objectiu comú i no hauríem d'esperar a que arribés una altra pandèmia per tornar a incorporar aquests aprenentatges en la pràctica diària, perquè l'objectiu comú que tenim de manera permanent és doncs, atendre el millor possible a les persones. I aquest és un objectiu comú que tenim sempre i que ens hauria de permetre superar els temes de corporativismes i resistències al canvi. Per tant, aquest és un element que esperem que, aquesta situació doncs, ens hagi ajudat a reflexionar i superar alguns canvis que haguéssim trigat 3 i 4 anys a veure'ls en l'àmbit del nostre sistema de salut i social. Ara estem en una fase que diríem tan o més complexa, potser no tan crítica, però tan o més complexa com els plans de contingència. Els plans de contingència, de cop i volta, doncs, els hospitals van convertir el 85% de tota la seva estructura i activitat a atendre a la Covid. I ara estan doncs, tots els àmbits assistencials fer allò que se'n diu dels plans de contingència als plans de desescalada. Què vol dir? Mantenir una estructura preventiva de la Covid, però alhora començar a recuperar instal·lacions i activitat ordinària per fer front a les llistes d'espera acumulades. Aquest element del pla de desescalada no afecta o no serà igual a tots els, nivells d'atenció. D'una banda, veiem, per exemple, els hospitals. Els hospitals no podran, de cop i volta, tornar a cobrir el 100% de la seva capacitat productiva. Els plans de desescalada que s'estan fent en aquests moments estan entre recuperar entre un 65 i un 70% de la seva capacitat productiva, perquè ve molt condicionada també per les mesures preventives, per les mesures de protecció. I aquesta menor activitat, no fer el 100% de l'activitat ordinària, aquesta menor activitat i, a més, amb aquestes mesures de protecció addicional, faran que aquesta activitat sigui més cara que la d'abans de, la pandèmia. Aquesta és una, situació que, evidentment, que preocupa els hospitals i preocupa també els altres nivells assistencials, perquè també caldrà buscar sistemes de, contraprestació que hi donin, resposta. Per tant, s'ha de traslladar dos missatges a la població en l'àmbit també d'hospital i de llistes d'espera. Un és paciència, perquè les llistes d'espera es aniran recuperant amb criteris de priorització clínica, però d'altra banda també hem de fer un, missatge de tornar a recuperar la confiança del ciutadà. S'està trucant a determinats pacients perquè ja es poden vindre a fer la intervenció que és relativament urgent i no volen encara entrar en el sistema i prefereixen fer aquella intervenció a final d'any, perquè encara tenen por i creuen que els centres de salut encara és un lloc on pot agafar la Covid o no sortir-ne. No? I, per tant, hem de fer una doble comunicació a la població. D'una banda, paciència en recuperar la llista d'espera i a l'altra, seguretat en posar-se les mans en els centres de salut. En l'àmbit sociosanitari, en l'àmbit sociosanitari, ha estat, i de societat i d'atenció intermèdia, ha estat una mica un àmbit una mica invisible i, en canvi, ha jugat un paper fonamental en aquesta, crisi, no? Per derivar a pacients que ja podien sortir de l'hospital deguts de situació crítica, estan en els sociosanitaris amb unes estades mitjanes llargues, amb un perfil de molta complexitat i, si mirem la taxa de mortalitat, ha estat molt baixa. Per tant, tenim un nivell d'atenció sociosanitària intermèdia que està preparada per donar resposta a la complexitat i que, malgrat ha tingut un paper invisible, ha jugat un paper clau i en el futur també jugarà un paper clau en l'àmbit de l'atenció. Per tant, en l'àmbit sociosanitari, aquest pla de desescalada anirà una mica més lent perquè està absorbint encara bona part de la gent que ha de fer la, seva rehabilitació i la seva recuperació en aquests centres sociosanitaris. En l'àmbit de la salut mental, i a més que un pla de desescalada, quasi que comença en el pla de contingència, perquè molts centres de salut mental no van poder fer la seva activitat ordinària. Molta gent amb problemes de salut mental ha tingut un seguiment i una atenció comunitària i domiciliària, però certament ara estan començant una altra vegada a recuperar els ingressos d'aquesta gent que doncs, l'impacte del propi confinament a gent que ja tenia problemes de salut mental doncs, és important. Però és que, a més, en l'àmbit de salut mental, el que sí que es percep és un increment de la demanda
motivada pel tema de l'impacte de la Covid, l'impacte econòmic que dèiem abans, el social i l'emocional. Gent que ha portat malament el confinament, gent que ha perdut l'ésser estimat en situacions molt complicades, gent que no té la perspectiva de la seva activitat econòmica, del seu lloc de treball. I, per tant, l'impacte en l'àmbit de salut mental ja es comença a percebre. Serà una de les línies d'atenció on estem quasi bé més en pla d'escalada que desescalada. I l'atenció primària de salut és un element molt important en aquests moments. Un 80% de les seves visites aquests darrers mesos ha estat telemàtica. Moltes coses que eren administratives doncs s'han trobat també altres circuits, però l'atenció primària, evidentment, ha de continuar, ha d'obrir els CAPs novament, atendre totes les visites ordinàries, ha d'estar molt amatent en el seguiment de nous casos de Covid i en el seguiment d'aquella gent que ja l'ha passat. I, a més, les darreres setmanes se li ha atribuït tota la responsabilitat de donar resposta al pla de xoc de les residències. Per tant, en l'àmbit de l'atenció primària, haurem de veure com es pot aprofitar aquesta conjuntura per realment fer una transformació d'aquesta primària més oberta a la comunitat, tant a domicili com en les residències, amb una atenció telemàtica important, però també amb un valor d'atenció comunitària. En aquest sentit, el tema de l'atenció a domicili és un element clau. Com dèiem, el tema de l'atenció sanitària a les residències no el tenim resolt i ara s'obre un gran debat. Un gran debat que va molt més enllà del tema de les competències, de si és un departament o un altre, sinó que és un debat de conèixer en profunditat quin és el canvi del perfil de residents, del perfil de les persones que estan en les residències, el nivell de complexitat i la pluripatologia que tenen el perfil de pacients i residents que en aquests moments hi són. Les residències tampoc en aquests moments no són un domicili més de la primària en tots els casos, no? I, per tant, no podem ni passar a sintetitzar totes les residències perquè tenen un component de domicili, un component social important, però sí que hem d'abordar que l'atenció sanitària és responsabilitat del Sistema Nacional de Salut, s'ha d'integrar en el Sistema Nacional de Salut i caldrà veure quin és el model de residències, si es sectoritzen per nivells de complexitat, en funció del nivell de complexitat de cada residència, si cal un suport de primari, un suport d'atenció intermèdia, un suport propi especialitzat en aquella residència. Per tant, l'atenció sanitària a les residències cal que s'integri en el Sistema Nacional de Salut, ha de ser responsabilitat del Sistema Nacional de Salut, però tampoc podem simplificar des de segons quines visions d'integració immediata a un àmbit o un altre. És un element que hi ha en prou documents i dades com es prenguin les decisions el més aviat possible. Tota aquesta xarxa que en aquests moments està interactuant en diferents situacions ha estat clau per evitar el col·lapsament i continuarà sent clau si la gestionem bé i coordinadament per evitar-la. Aquí, quines són reflexions una mica a nivell de sistema? El que és important és en un sistema nacional de salut és respectar els rols de tots els agents. La governança pública és important a l'hora de marcar polítiques, recomanacions, protocols. És important totes les estructures de provisió per donar resposta ràpida a l'atenció, en aquest cas, en l'epidèmia. És important el rol dels professionals, és important el rol de la ciutadania. Quins són alguns temes a nivell de sistemes que hem de continuar reflexionant? Un és el tema del subfinançament del sistema de salut i social. Aquest subfinançament fa molt de temps que el tenim. Ara tothom diu que cal blindar la sanitat pública i els sistemes socials amb un millor finançament. Sabem que quan hi ha una crisi sempre aquesta és la conclusió, però caldria potser incorporar alguns elements més de maduresa amb aquest debat sobre el tema del finançament. D'una banda, sí que és important resoldre per què hi és. És a dir, tenim un finançament per sota de les necessitats dels ciutadans, de la incorporació dels nous tractaments, del tema dels reptes de les societats longeves. I ara aquest subfinançament on es trasllada? Es trasllada a salaris baixos als professionals, es trasllada en llistes d'espera o es trasllada
amb obsolescència en equipaments i infraestructures. Per tant, sí que cal donar-hi resposta i estem a un punt i mig per sota de la despesa sanitària pública del PIB dels països més desenvolupats, però no podem abordar aquest tema sense abordar el tema de la priorització de les polítiques públiques. Si el demanem per sanitat, també el demanem, entenc, per l'àmbit dels serveis socials o per també a cobrir determinats col·lectius vulnerables. Hi ha una competència molt important en l'àmbit dels ingressos públics. Però hi ha un debat que normalment no es posa sobre la taula. Diria dos. Un és, no podem confrontar, sinó que hem de fer compatible el debat del finançament de les polítiques socials amb el debat de l'economia productiva del país. Sense ingressos públics que venen del creixement econòmic d'un país, no es poden fer despeses socials. Per tant, sí que demanem més pressupost per finançar aquestes despeses socials creixents, però també com a societat i sobretot els governants, aquest discurs ha d'anar acompanyat d'on surten aquests ingressos. No? I per tant, el tema de la priorització, el tema de la fiscalitat, el tema del creixement econòmic i empresarial d'un país, en quin model de creixement i en quin compromís social per generar ingressos per finançar aquestes despeses socials. I un altre concepte que també va lligat amb el del subfinançament és incorporar el concepte de l'ètica de l'eficiència. El concepte de l'ètica en associar les decisions i evidentment, els resultats a una avaluació. Hi ha d'haver una avaluació en la presa de decisions i una avaluació dels resultats. Hem de superar els debats demagògics i intencionats sobre models de gestió, sobre titularitats i el que cal precisament és avaluar quins són els resultats i com prestem els serveis amb una xarxa de provisió inclusiva, estable, responsable socialment, que a través de la bona gestió i, per tant, la gestió professionalitzada de les entitats genera uns recursos que poden reinvertir en millorar condicions laborals, poden reinvertir en inversions en els centres, poden reinvertir en recerca i innovació i, per tant, com reinvertim la bona gestió a l'àmbit de les polítiques socials, el valor social de la bona gestió. El que no hi entra massa és centrar només el debat amb les fórmules o amb les titularitats i no preguntar-nos si la utilització d'aquests recursos públics ha estat el més eficient possible. El que sí que cal és que l'excedent que generi d'una bona gestió, sempre i quan estiguem en un sistema nacional de salut o social, reverteixi en el bé públic. Per tant, el tema del subfinançament hi és. El tema del model de gestió de serveis públics continua sent també una assignatura pendent. Com podem fer una reforma de l'administració pública a partir d'aquests marcs administratius i també en la reforma dels convenis laborals per generar aquesta flexibilitat en l'organització del treball. Tenim pendent també el debat sobre, com deia, el model de residències i també sobre el tema del model del finançament de la recerca i la innovació. També una reflexió és que davant un repte tan important com el que teníem i hem tingut i tindrem, el que és important és que com més junts anem tots, molt millor. Com més junts vagi l'administració amb les estructures de provisió, els professionals, els ciutadans i tots considerem que formem part d'un mateix sistema i tenim responsabilitats cadascun dels nostres àmbits, molt millor. Ara tornarem a la realitat. Haurem de tornar a superar les resistències al canvi del retorn a la nova normalitat. Tornarem a tindre molt de soroll polític i demagògic sobre models de gestió i costarà molt centrar-nos i no distreure'ns. Però el que sí que és important és, sobretot, un reconeixement i un suport a tot l'àmbit gestor i, sobretot, a tots els àmbits professionals que han donat aquesta resposta tan extraordinària en aquesta crisi. I com retorno quasi bé com al principi, si tenim un sistema de salut i social que ha donat resposta, malgrat reconeixem algunes mancances, sobretot cuidem-lo entre tots. Aquesta seria una mica alguna reflexió a nivell de sistema de com hi hem arribat, com veiem el pla de desescalada i quins reptes encara tenim sobre la taula per donar-hi resposta.
Moltes gràcies, estic oberta a les vostres consideracions. Molt bé, moltíssimes gràcies, Roser. La veritat és que hem tocat molts temes, des de la invisibilitat, però el rol molt important de l'atenció intermèdia, la transversalitat de l'atenció primària, l'impacte emocional del Covid o altres temes com la importància de no caure en la trampa, de que els ingressos, perquè hi hagi despesa social, calen ingressos públics i un sense l'altre no es pot entendre, o l'ètica de l'eficiència o altres temes molt rellevants que s'han tocat en aquesta sessió. Ara el que farem és... Sabem que anem una miqueta retrasats per aquest petit problema que hem tingut a l'inici, però el que farem és que donarem pas a la sessió de preguntes. Llavors, en aquest context, vosaltres podeu veure a la dreta de la vostra pantalla que podeu fer preguntes en el xat i jo el que faré serà moderar-les i comentar-les en la Roser. Llavors, en aquest és el moment. Veieu que en els últims minuts han fet comentaris varis de vosaltres, el Marco, la Sílvia, etc. han anat fent comentaris. Cap d'ells era en format de pregunta. Llavors, si hi ha alguna pregunta, sisplau, ara és un bon moment per posar-la. I de mentre el nostre públic s'anima, el que volia doncs, jo era llançar-ne una inicial, no? Que és la següent. És quines creus que són les dues o tres coses que ens permetrà que hem d'assegurar-nos que no perdem, que hem après durant els darrers 8 setmanes, que hem d'assegurar que no perdem, no? Quines aquelles coses, potser més en el com, més, no tant en el què, sinó més en el com, en la forma de treballar, que diries que no hem de perdre per assegurar que ara que tornarà tota l'activitat i potser algunes forces del passat, estem segurs que estem ben arrelats en aquest aprenentatge. Un és el tema de la coordinació i del treball en xarxa. És a dir, ara tots els centres van fent els seus plans individuals de desescalada, que és important, eh? Perquè és veure com es fan aquests plans de desescalada per recuperar la normalitat, però no de la mateixa manera que la teníem. Per tant, aquells elements que s'han vist que no aportaven valor i s'han deixat de fer, deixar-los de fer. Aquells elements d'atenció que poden ser telemàtics, fer-los de manera telemàtica. Per tant, els plans de desescalada ja han d'incorporar aquesta reflexió en aquests nous models d'atenció. Però, a més a més, també els hem de fer amb una visió, com deia abans, sistèmica. És probable que hi hagi, que a nivell territorial puguem veure que hi ha determinats àmbits de resolució que són millors en l'àmbit de l'atenció intermèdia sociosanitària o en l'àmbit de l'atenció primària, o en l'àmbit de la salut mental, o l'àmbit de l'atenció domiciliària i el cuidado personal. Per exemple, en l'àmbit de les residències, ja no podem tampoc abordar el nou model d'atenció sanitària i residències o el nou model de les residències, ja no només l'atenció sanitària, sense escoltar aquest clam d'una bona part de la població que diu jo em vull continuar quedant a casa. És a dir, hi ha gent que es vol quedar a casa i no vol anar a les residències. Per tant, qualificar l'atenció a les residències no vol dir que el destí de la gent gran i dels discapacitats sigui les residències. I, per tant, hem de mirar que en aquest model de repensar les residències incloem també aquesta preferència individual o familiar a poder tindre la gent a domicili. Però aquesta visió sistèmica de no optimitzar només el compte de resultats de la pròpia entitat en el pla de desescalada, sinó fer-la amb aquesta clau territorial, és un element que requereix generositat i, per tant, nou model d'atenció i visió sistèmica n'és un. El respecte al conjunt de rols professionals també. S'ha vist que tots els rols professionals tenen algunes vessants que entre ells es desconeixien i que jo crec que aquest element ha generat molt bon entorn per treballar, no de manera multidisciplinar, perquè ja sabem que s'estan incorporant moltes professions a les organitzacions, però això no porta valor en si mateix, sinó hi ha un treball interdisciplinar, que vol dir que les diferents perspectives són les que descriuen el pla terapèutic d'aquella persona, que no atenem a malalties, sinó persones que tenen a malalties. Si aconseguíssim que els plans terapèutics, dintre d'un mateix centre, ja no dic entre nivells assistencials, dintre d'un mateix centre, hi hagués un abordatge transversal de tots els àmbits, no només mèdics, infermeria, terapeutes, fisioterapeutes, treball social, tot. I, per tant, aquesta interdisciplinaritat crec que també és un element molt important, no?
Probablement aquestes, eh? Treballa en discurs i telemàtic. Perfecte. Ens han arribat tres preguntes, Roser. La primera és de la senyora Blanca Puchau, que diu, hi ha algun pla d'atenció i seguiment de malalts crònics post-Covid? Quins plans de prevenció es preveu aplicar per evitar hospitalitzacions o visites a centres sanitaris que podrien ser evitables? I s'ha pensat en aplicar algun sistema de monitorització de l'adherència terapèutica? A veure, amb el tema dels plans de desescalada, en aquests moments els està treballant el Servei Català de la Salut i el Departament de Salut. Certament els centres van fent els seus perquè és molt important que cada centre també sigui molt coneixedor de la seva capacitat doncs, de recuperació de l'activitat. En aquests moments s'han compartit amb les associacions empresarials del sector del CISCAT els plans de desescalada de salut mental, de rehabilitació i properament aquesta setmana doncs, en tindrem algun altre. El concret de l'àmbit d'atenció sociosanitària i d'atenció intermèdia com a pla de desescalada en si encara no s'ha traslladat a les entitats. El que sí és cert és que en aquest àmbit hauríem d'aprofitar que el document aquell que teníem de l'atenció intermèdia pugui ser una bona oportunitat. Però aquí allò que dèiem del tema sistèmic és molt important, perquè tothom... anava a dir, tothom es queixa de la pressió assistencial, però ningú vol perdre determinats àmbits estratègics del seguiment del pacient, no? I, per tant, l'àmbit de l'atenció intermèdia i sociosanitària també requereix d'un abordatge molt més obert i holístic per part de l'hospital, de donar valor a l'àmbit de l'atenció intermèdia i sociosanitària i també l'atenció sanitària quasi bé com un consultor d'expertesa de l'àmbit de geriatria i d'altres de l'atenció primària. És a dir, l'àmbit de l'atenció sociosanitària i intermèdia, repeteixo, ara, si us hi fixeu, la gent parla d'hospitals i ara de primària perquè és la que dona resposta al pla de xoc a les residències. I a l'àmbit sociosanitari se'n parla menys, però en la meva opinió és un dels àmbits que serà clau per fer una desescalada correcta i per fer un abordatge també correcte al model d'atenció sanitària a residències, que no pot pivotar només sobre l'atenció primària, sinó que l'atenció intermèdia també té un paper clau. I repeteixo, els resultats de l'atenció sociosanitària i intermèdia han estat claus amb els resultats. I, per tant, és un àmbit que sap donar resposta a la complexitat de manera important. Però no encara tenim el pla concret, eh? Perfecte. Ok, perfecte. La següent pregunta és de la doctora Sílvia Narejos, de la EVA de Centelles, que ens comenta que com creieu que podem potenciar l'atenció telemàtica entre especialitats i no sols l'atenció telemàtica amb els pacients per fer atenció transversal real de proximitat i evitar desplaçaments i riscos? Aquest és un tema important. Jo crec que tant professionals com ciutadans han superat una mica els tabús entorn la telemedicina i la videoconsulta i l'e-consulta. S'ha superat de manera important. Ho hem superat en tots els plans, en totes les facetes de la nostra vida, fins i tot per relacionar-nos amb els nostres familiars. Per tant, jo crec que és un element que hem superat la barrera tecnològica. Hi ha una part de la generació que hem hagut de superar també aquesta barrera tecnològica. El que hem vist és que ens dona molta accessibilitat a la gent vulnerable i a gent que està a domicili. Veiem que la gent està contenta i, per tant, hi ha una bona resposta en aquesta atenció i, per tant, tant a nivell ciutadà com a professionals, crec que hem superat tabús tecnològic i, a més, hem vist que és accessible i que és molt més segur que segons quins desplaçaments i altres. El que sí que, amb el que us deia dels plans de contingència i de desescalada, allò del tema de la visió territorial és important perquè no podem fer plans de desescalada que no anem sincronitzats l'atenció primària i, per exemple, les consultes externes dels hospitals. Hem d'anar sincronitzats. I, per tant, si fem una aposta territorial per avançar amb la telemedicina i la consulta, ho hem de fer conjuntament, l'atenció primària, amb les consultes externes dels hospitals per veure què podem evitar de desplaçaments i tindre tota una part de consultoria telemàtica per part de l'atenció especialitzada. I això sí que en alguns dels plans
de desescalada que ja comencem a conèixer i compartir, aquest exercici s'està fent. I el tema telemàtic jo diria que és dels temes que més es preveu que s'incorporin en aquests plans de desescalada. Entre altres coses, també per disminuir llistes d'espera i rebaixar els costos de l'atenció. Allò que en termes econòmics es diu millorar la productivitat, ja sé que en el sector assistencial aquesta paraula fa una mica de por, però és que en l'àmbit assistencial en aquests moments és molt important per millorar l'accessibilitat i baixar les llistes d'espera. Però amb el tema telemàtic crec que tindrà una bona resposta. Molt bé. I tenim una pregunta també de la senyora Montse Soler que ens diu: fins ara hem donat resposta reactiva als problemes de salut sense posar la mirada a la prevenció i a la promoció de l'autonomia i de la salut. Hi haurà directrius o polítiques que permetin actuar sobre els determinants de la salut? Bé, com deia al principi de tot de la intervenció, a mi m'agrada ja parlar més de sistema de salut i social i no de sistema sanitari. Per cert, amb el pressupost, ja no sé si dir pressupost o despesa, però com que el govern ja diu quina despesa i que està molt per sobre del pressupost, amb una despesa sanitària de més de 10.000 milions d'euros, 9.000 i pico es dediquen al sistema sanitari, que vol dir que és un sistema que està esperant que arribi al malalt. I es dedica molt poc a salut pública i molt poc a l'anàlisi de la resta de determinants de la salut. També n'hem parlat molt, perquè des de l'any 2011 o 2012 estem parlant del PINSAP, del Pla Interdepartamental de Salut Pública, del conjunt de determinants de la salut, i jo crec que hi ha documents molt ferms en aquest sentit. Però continuem, tant professionals com a sistema, posant els recursos en atendre la malaltia i atendre la dependència. I posem pocs recursos, no només econòmics, sinó també professionals i de recerca i innovació, també, en l'àmbit de la prevenció i la promoció. De totes maneres, aquest és un tema que també lliga amb el de la sostenibilitat que deia. Amb el que tenim dels reptes de les societats longeves, si esperem que atendrem l'impacte de les societats longeves actuant només sobre la malaltia i la dependència i no preventivament sobre la salut i l'autonomia personal quan encara no estàs malalt o dependent, és insostenible. I, per tant, sí que hi ha una part del tema de la Covid, que és aquesta corresponsabilitat social i de compromís amb el bé comú que és la salut, a veure si la sabem administrar prou bé i podem acabar d'incidir en aquest tema. Molt bé. I tenim una darrera pregunta, Roser, que ens diu: en quant a l'atenció a les residències, potser aquesta és la mare dels ous una mica aquesta, però diu: en quant a l'atenció a les residències, com podríem plantejar el model per tal de que tant salut com social com administració tothom es pogués sentir còmode i que realment puguem cobrir les necessitats i seguretats dels residents? Jo crec que aquí ens ha avançat algunes idees en el rol de la primària, el rol de la intermèdia. Suposo que en aquest cas també és la doctora Narejos que feia aquesta pregunta. No? Segurament molts dels que esteu escoltant aquesta webinar en sabeu més que jo, perquè algunes de les coses les comento perquè l'he escoltat de vosaltres, no? Però m'agrada la pregunta en el sentit de que més enllà d'incomodar, dèiem, no? D'incomodar uns, incomodar els altres, és que deixem-ho un moment. Si volem abordar el tema del model d'atenció sanitària de residències, deixem de qui és competència i de si quina xarxa van les residències. El que sí que ens hem de preocupar, això sí, que és que els professionals de l'àmbit de les residències tinguin unes condicions laborals dignes, estiguin on estiguin. Per tant, això segur. No cal tampoc estiguin a la xarxa sanitària per tenir aquestes condicions dignes, però cal lluitar-hi. Ara, per tant, deixem els temes competencials. Si no, fixem-se realment en quin és el canvi del perfil de la persona i de les famílies que les acompanyen. I, per tant, tinguem en compte a l'hora de planificar el tema de l'atenció residencial d'internament les preferències de les famílies i de la comunitat. I, per tant, la tendència i les preferències de la gent de si es vol quedar a casa o no. I despleguem la cartera de serveis perquè la gent d'avui, que és la gent gran del futur, tingui aquella resposta de serveis que s'adequa més a les seves preferències i mirem que sigui qualitativa i, a més, que sigui eficient. Per tant, aquest àmbit també tinguem-lo present. No comencem a pensar per la gent i estendre una xarxa de residències pensant doncs, que quan la gent és gran i és dependent se'n va directament a les residències. Per tant, despleguem la cartera, fem la reflexió d'aquesta cartera de la gent que es vol quedar a casa i també donem-li suport. A l'àmbit de les residències, l'àmbit de les residències és el que comentava, no tothom potser podrà anar a qualsevol residència.
Perquè dependrà molt dels nivells de complexitat de la gent. Llavors, jo no m'atreviria a dir si poden haver-hi residències que tinguin dues plantes per gent molt més complexa, amb un suport sanitari important i unes altres que no, o que hi hagin residències que totes elles atenguin a més complexitat i altres residències que atenguin a més complexitat. No m'atreveixo, però que caldrà que sectoritzem la complexitat de les residències i analitzem la resposta sanitària en funció d'aquesta complexitat, sí. Que també no podem, comentar abans, no podem simplificar que la primària se n'encarregarà de les residències, això tampoc es pot simplificar, perquè no són un domicili més. L'atenció de gent que hi ha a les residències és complicada i hi ha especialitzacions de gent que sap tractar aquesta patologia, sap tractar la gent gran, sap tractar els discapacitats. Com aquesta especialització li donem suport. La primària pot fer l'atenció a domicili, l'especialització, l'atenció intermèdia o sociosanitària pot tindre també un paper important i també s'ha de veure que segons a quina residència han de tindre un personal propi també. Ara, l'atenció sanitària sí que crec que és bastant, hi ha bastant de consens, és que sigui el model que sigui, personal dintre de les residències, des del socio, des de la primària, el que sigui, és de salut. La responsabilitat, els sistemes d'informació, les polítiques de salut, és la salut de les persones que estan a residències, tant a casa on sigui. Per tant, que la responsabilitat sigui de salut no vol dir que les residències hagin de passar al sistema de salut, perquè és molt important tota la part social també de les residències. Molt bé, perfecte. Bueno, moltíssimes gràcies, Roser, de debò per aquests 45 minuts que hem dedicat. Disculpes de nou a totes les persones que heu estat aquí pel petit entrebanc que hem tingut a l'inici de la sessió. Crec que ha sigut molt, molt, molt rellevant. Hi ha una darrera pregunta que acaba d'entrar ara. Farem l'última, si et sembla bé, Roser, per no deixar ningú sense resposta. I llavors tancarem, que és del senyor Maria Josep Caldés, que diu: l'atenció a les persones dependents i amb discapacitat en els domicilis han estat sota el paraigua de l'atenció social, potser per l'etiqueta que li aporta el departament responsable de garantir aquesta atenció. Ens plantegem posar una mirada vers la cura i atenció de la salut amb formació i recursos? Crec que va força en línia amb el que comentaves. Sí, el tema és, va molt en línia perquè el tema de l'atenció domiciliària és clau. I l'atenció domiciliària per atendre problemes de salut, evidentment, no és un àmbit exclusivament social. Una cosa són els cuidadors, no? Podríem dir, de l'àmbit més social, i l'altre és l'àmbit de la salut. L'atenció domiciliària, ja sigui en l'àmbit de salut com en l'àmbit social, és un element clau. I el que també ara hem de vigilar és això, de no centrar només el debat en el tema de les residències, sinó que fem aquest abordatge més ampli de quines persones estem fent referència i lligar la cartera de serveis de l'atenció domiciliària especialitzada en l'àmbit d'atenció a la cronicitat o a la gent gran o a discapacitats en l'àmbit de l'atenció també a les residències. És molt important les condicions laborals del personal i les condicions laborals vol dir no només la retribució, sinó la formació, la carrera professional i sobretot dignificar la professió de tant l'atenció domiciliària, sanitària i social com tota la part de l'atenció a les residències. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Roser, ara sí, per aquesta sessió. Ha sigut tot un honor que et fossis la primera persona que cobria aquesta sèrie de webinaris. Vull destacar les 3-4 idees força que ens deixes i em quedo amb una, no? Sobretot no centrar-nos tant en els temes competencials i assegurar que tothom estigui còmode, sinó posar la persona al centre, la persona al davant, els professionals al davant i llavors que el sistema vingui a darrere, no? Jo crec que ho has explicat molt bé, bueno, ningú ho has explicat molt, molt bé, la veritat, i destaco doncs aquest missatge, no? Vull també agrair a les 79, quasi 80 persones que han atès aquesta sessió. Recordar a tothom que dijous tenim una sessió a la mateixa hora molt interessant, liderada per l'equip, en aquest cas una doctora, una infermera i una treballadora social del CAP de la Eva Vallcarca Sant Gervasi, que ens explicarà el seu abordatge amb els crònics al domicili quan hi ha alta complexitat, no? Que també era, doncs, des d'un punt de vista multidisciplinar, com ho treballaran. I de debò, moltíssimes gràcies per la sessió d'avui i us desitjo una molt bona setmana. Gràcies a vosaltres. Gràcies.